Avui els hi presentem en aquest plenari doncs una mesura molt important, una mesura de govern integral que ens ha de permetre precisament avançar en la millora de les condicions d'habitabilitat, augmentar el parc d'habitatges de lloguer assequible i promoure les energies renovables, l'ocupació i l'economia local. I ara han decidit presentar un conjunt d'iniciatives per intentar fer veure que tenen moltes idees noves. Però tot el que es presenten avui en aquesta mesura de govern és el que han estat fent anteriors governs de la ciutat. No solament l'anterior govern de l'alcalde Tria, sinó també els anteriors governs de la ciutat, bipartits i tripartits. La rehabilitació puede llegar a convertirse en otro de los motores de nuestra economía. En este sentido, hay dos aspectos relativamente nuevos que cobran importancia respecto a las actuaciones que se han incentivado en la ciudad. Mejorar la eficiencia energética y generar un parque de vivienda asequible. Històricament, Barcelona, des d'aquell Barcelona posat guapa, que tothom recordarà, doncs, ha anat fent apostes reiterades pel tema de la rehabilitació urbana com un instrument molt necessari per millorar la qualitat de vida en els habitatges en la nostra ciutat. I creiem que cal seguir. Cal seguir amb aquesta línia. És cert que és una mesura que surt des de l'urbanisme, des de la regidoria d'urbanisme, i que és transversal i afecta altres àrees, però que efectivament el que fa és posar l'urbanisme al servei de les necessitats de la ciutat, que en aquest cas la rehabilitació és l'excusa per activar doncs, llocs de treball, que per nosaltres és prioritari. Mezclan conceptos y dentro de los 236 millones solo se dedican verdaderamente a rehabilitación los 80 millones en 4 años que hemos comentado, uno de cada 3 euros. I entenem que aquesta inversió és poc ambiciosa. Es tracta d'un document molt fluix i en bona part continuista, inspirat pel PSC i podria ser assumit perfectament per Convergència. Es recull una part d'allò que ja es feia abans i en general es milloren les cobertures, les prioritats d'accés i les dotacions econòmiques.